comencem a anar una mica més ràpid. Els portem una mica més ràpid, amb molt de cuidado. No poden xocar amb ningú. Més ràpid, sense xocar, no poden tocar amb ningú. Els cuidem moltíssim. Més ràpid. Amb molt de control. Molt de control. Ningú pot xocar amb ningú. No obrim els ulls, els que ens estan guiant, els que estem amb els ulls tancats, no els obrim. Comencem a accelerar la velocitat. No es pot xocar amb ningú. Confiem en l'altre i el cuidem molt.